Ricard, 4-4 al final, com valores aquest empat? Positivament pel punt sumat, es podia haver guanyat? Bueno, l'empat ens donava tornar a mantenir aquesta distància amb aquest rival directe. Guanyar ja hagués sentenciat molt ja el tram final de Lliga. I bé, el valorem com positiu, però també ens torna a quedar com a GE, com a altres partits que hem pogut rascar els tres punts i se'ns ha escapat, però bueno, l'equip ha lluitat moltíssim i penso que hem d'estar contents perquè és una pista que als equips rivals els ha costat puntuar i inclús a equips grans com el Reus, l'Alcoi ha fet un 5-1. No? Hem vist un Voltregà una mica diferent avui. L'Alcoi juga un hoquei molt directe i el Voltregà sembla que s'ha prestat a jugar amb aquest estil. No sé si estava premeditat o ha anat així el partit. Sí, bueno, una mica havíem plantejat doncs, que el partit tant a Tenerife com a Vendrell el vam plantejar una mica més parat, més estàtic, a no buscar, i vam aconseguir que el partit sigués així, però ens va costar definir i ens va mermar el nostre atac. En canvi, bueno, el plantejament d'aquesta setmana era jugar com quan juguem a casa, que ens aboquem més a l'atac, i bé, crec que ho hem fet bé, perquè la prova és que aconseguir 4 gols fora de casa és important. El gol average, a més, amb el Coi està guanyat. Em deies fins ara que la calculadora no l'agafes gaire, no sé si ha arribat ja el moment de començar a fer càlculs de cara al final de temporada. No, encara queden 4 jornades que són molt, seran molt lluitades i encara no hi ha una distància com per pensar en valorar resultats. No? Sí, és cert que quan abans fem els 3 punts següents, doncs abans ja ho tindrem i esperem que sigui així, que no haguem d'estar l'última jornada esperant absolutament res. I la primera ocasió és aquest dimarts, si es guanyés a casa, importantíssima també aquesta victòria davant del Noia, donaria molta, molta tranquil·litat. Sí, l'Alcoi juga fora i penso que té una jornada complicada i nosaltres, bé, si traguéssim els 3 punts, llavors queden 2 jornades amb l'Alcoi, que és un d'ells que està allà, ho tindríem certificat perquè tindríem el gol a veure si s'obririen 6 punts en cas de derrota. Esperem que així sigui, suposo que anima l'afició dimarts que estigui el pavelló a rebentar. Sí, des d'aquí fem una crida perquè l'altre dia mateix contra el Vilanova l'afició va estar clau per treure el partit perquè els jugadors van sentir el recolzament a tope i es va veure, no?, que teníem una marxa més. I des d'aquí demano doncs, que el pavelló torni a estar a tope i així certifiquem quan abans la permanència.